quina mania de fer actes amb torxes. Així no es pot aplaudir. És igual. Mira, això d'aplaudir és una tradició espanyola. Com els toros. O com escaquejar-se d'una mudança. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Molt bé, vinga, va, va, companys, sisplau. Què? Companys, companyes, som aquí per retre un sentit homenatge a un heroi de Catalunya. La seva actuació ens ha de servir d'exemple per als qui, com nosaltres, creiem en el nostre país i en la República. Perquè, igual que Prat de la Riba, Pau Claris o el timbaler del Bruc... Avia, Junqueras, que tinc un avió. Oh, sí! Perquè ningú ha fet tant com ell perquè caigui la monarquia, avui retem un sentit homenatge a... Iñaki Urdangarín! Moltes gràcies, amics i amigues. Li agraeixo molt aquest homenatge, perquè la veritat és que he passat uns Nadals fatals de la muerte, no? Bueno, el dia de nit vella no em podia ni passar les subs. I aquí el que passa és que el rei no m'entén per a nada. Que sí, jo... que sí, que està molt clar! Que mori el Borbó! Iñaki campió! Que mori el Borbó! Iñaki campió! Que mori el Borbó! Iñaki campió! Bueno, Oriol, escolta, et volia comentar, vosaltres no necessitaríeu un sponsor per a Esquerra? Ho dic perquè conec uns tios de puta madre i si vols ho comento. Bueno, m'hauríeu d'avançar uns 400.000 euritos.